veritat que a ells els estimula molt, sobretot el control del seu propi cos i del que és el so i el silenci. Això que ha estat molt encertada per aquesta edat. L'art és indispensable pel desenvolupament de qualsevol persona. Ens ajuda pues, a tenir més confiança, a saber quines coses els agraden. També ens ajuda els mestres a veure quines necessitats tenen, com es comuniquen, perquè cada persona és un món i els nens també tenen diferents formes de comunicar-se. I pensem, bueno, jo penso personalment que l'art és l'única cosa que ens salvarà i que ens farà pues, que ser millors. És un projecte molt innovador. Introduir dintre de l'escola, de la formació, la música, les arts i treballar-los pedagògicament dintre del currículum de l'escola i que a més té molts avantatges pedagògicament, però a part, lògicament, també és un bon motiu per ensenyar-li als pares la feina que estan fent els seus fills i filles i veure també els magnífics resultats. Una activitat nova però que ha calat des del primer dia i ells estan encantats el dia que les toca. Entonces hoy pues nos enseñan todo lo que han aprendido, sobre todo los que no han tenido nunca un contacto con un instrumento anteriormente. Y nada, es súper importante para ellos el que estemos aquí, porque se sienten súper apoyados y como que hacen algo que no han hecho nunca y para nosotros pues también es muy importante porque los vemos en su entorno.